Hola a tothom, avui hem fet un cim que forma part del repte dels cims de la comarca del Gironès. Es troba al municipi de Sant Gregori, es diu el Rocàs, té 248 metres, no és un cim gens alt i tampoc té cap mena de vista, almenys a la zona del cim, que és aquí mateix. Sí que podem fer una bona excursió sortint de diversos llocs, com per exemple del monestir de Sant Afra, que el tenim just aquí baix, del mateix Sant Gregori. Aquí sota s'hi troba el camí ral, que us recomano de fer-lo, que porta o que portava des de Girona antigament, i encara hi porta, si voleu, i fins a la vall del Llémena, que es troba just amb aquesta banda d'aquí i que és una zona absolutament preciosa. Porça Creu se'n diu aquesta zona on estem nosaltres ara mateix, i val la pena. Aquí sota també, sota la pujada, quan comencem a pujar cap aquí, hi ha un oratori de la Verge de la Mare de Déu de Fàtima. És un cim sense cap més complicació, només per gaudir d'aquesta zona meravellosa. Es diu el Rocàs, a Sant Gregori, al Gironès.